Quin públic tan intel·ligent. Gràcies. Bé, bona nit. Bona nit a tothom. Primerament, gràcies per haver-me convidat a la festa major. Us he de dir que em fa molta il·lusió ser aquí dalt, perquè us veig a tots amb un somriure d'orella a orella, amb les mans tremoloses a punt d'aplaudir. Fa fred, Sí. Ja us penseu que jo no en tinc? Si ara abans de començar he anat a fer un pipí no me la trobava, tu. Estava tot tremolós, m'he hagut de seure a la tassa i deixar que anés fent. Però com que tenia fred i tremolava, allò anava regalimant cuixes avall, he hagut de posar els peus, un peu a cada gibrelleta, per recollir el fluid. La temperatura ideal per treballar són 0 graus. Ni fred ni calor. Ara, la que ens movem d'aquí malament, sobretot si anem per sota. Bé, comencem, deixem-nos d'històries. La zona aquesta que esteu vosaltres, el Lluçanès, és una zona privilegiada. És maca, maca, maca. Maca de veritat. Però també us haig de dir una cosa, que només sortiu als mapes de TV3, els del temps. Perquè si tu busques el Lluçanès o Lluçà, el Atlas Universal en fascículos, no surt. Et pots arruïnar intentant trobar el Lluçanès. Però, en fi, l'avantatge que teniu també és que no us coneix gaire gent. I això, mentre no us coneguin, anireu bé. Perquè el que us coneguin i comenci a venir gent cap aquí dalt esteu arreglats. Però sempre hi ha el qui ho coneix. Quan tu dius, no, jo sóc de Santa Eulàlia de Puigoriol, et pots trobar 3 tipus de persones. La primera, la que no té ni idea d'on és Santa Eulàlia de Puigoriol. I et diu, oh carai, si deuen fer bolets allà dalt. I tu li dius, sí, i? Ah, no, per això que m'ho semblava. Mama, tio, ja estan a fer punyetes. Llavors hi ha el que li sona una mica, que ha sentit a parlar, i tu li dius, sí, és terme municipal de Lluçà, està a prop de Prats de Lluçanès. I diu, a Prats de Lluçanès jo hi tenia un amic, tu el coneixes? I tu, hosti, amb què em surt ara aquest tio? Diu, sí, es diu Jordi, i els seus pares tenien un hort al costat de casa. I tu comences a pensar, a veure qui pot ser, per no quedar malament, i al final quan no saps què dir, dius, sí, em sembla que ja sé qui és. I diu, no, ara ja no hi viu pas, fa 17 anys que viu a Granollers. Hòstia, Llavors encara en queda un que és pitjor, el tipus que és fred i calculador, el que et diu, sí, Lluçà, el Lluçanès, és maco el Lluçanès. Què, aconseguireu ser comarca o què, el Lluçanès? I tu, home, espero que sí, no, un dia? Perquè el Lluçanès, quants quilòmetres quadrats teniu ara actualment? I tu, home, uns 70 quilòmetres quadrats. Doncs així heu crescut, perquè vaig llegir en un llibre que eren 53,54 quilòmetres quadrats. Tu, sí, potser sí. I amb habitants, quants habitants sou? Som colla, devem ser uns 250, 260 i pico. Doncs així heu crescut, perquè a l'últim cens éreu 252. Dius, cago en dena. Diu, perquè la casa aquella Perdoneu que m'he perdut. És que hi ha hagut un petit canvi. Calmet. La casa de Calmet és de Lluçà o de Sant Martí d'Albars? I tu dius, no, és de Lluçà. Diu, doncs deu fer poc perquè tota la vida ha sigut de Sant Martí d'Albars, Dius, no, és que saps què passa? És que jo de fet fa poc que visc aquí. Jo sóc de Gironella. De Gironella? Vés a fer punyetes també, home. Voleu callar? Estigueu-vos quieta, sisplau. Vale, entesos, ja vinc. Perdoneu, és que ha vingut una meva tieta que vol sortir a saludar. Que calleu, us dic! Un moment, Què us passa? Que no, que sóc jo el convidat. Que diu si pot sortir a saludar. Què, la deixem sortir? Un moment que la vaig a buscar, doncs. Sou emprenyadora, també. És que m'hi fa molta gràcia venir aquí! Ja he vist tantes en temps de la guerra. I què? Però el convidat sóc jo i no podeu sortir vos. Us he dit que us estiguéssiu quiet aquí. Sí, pare, ja vull sortir. Tu quiet aquí al posquí. Posquí no t'escapis, que ara et vigilarà el meu nebot.
No t'escapis, fes bondat, Escolti, tieta, no s'enrotlli que tinc ganes de marxar, jo, No tardaré pas gaire, només vull dir alguna coseta amb aquest jovent tan maco. Bona nit a tothom! Ai, quina gràcia sí que hi ha un altre cop. Jo ja havia estat antes en temps de la guerra. Havia tingut amb el meu home pel Mirocèlcia i per molts anys. Ai, si el meu home s'aqués al cap es moriria de repente de veure els canvis tan macos que ha fet aquesta ciutat. Ai, sí, escolta'm. El que he trobat que no havia canviat gota és l'escola. Segueix igual que antes. Oi, que el metge. No sé si encara hi visita aquell metge estranger que hi teníem abans. Com es deia? L'ibuprofè. Ai, m'ha agradat de tornar a veure el quartel de la Guàrdia Civil. Escolta, el que no he sigut capaç de trobar ha sigut la parada dels autobusos. Mira que n'hem donat de voltes per veure si el trobàvem. Hem fet més quilòmetres que les sandàlies del Kung Fu. I no hi ha hagut ni manera de trobar-la. I ja... Que m'enteneu? És que no porto les dents perquè les vaig perdre. Hòstia, ja, pues que calla, tu. Ana'm. Oi, tant que us explicaré, que penses que tinc vergonya poca solta? Ja diu que us expliqui com vaig perdre les dents.